El Club Rem Hotelers ha estat el guanyador de les categories sènior masculí i femení de la regata de Lloret, celebrada aquest diumenge a la vila. En juvenils, la victòria se l'ha endut Santa Cristina, mentre que en infantils i cadets, els guanyadors han estat els bugadors de pescadors. La competició ha reunit els 5 clubs del municipi, Santa Cristina, Hotelers, Pescadors, Esbano i Sant Romà. En total hi han participat uns 150 bugadors de totes les edats. Tot plegat ha servit per recuperar la tradicional lliga lloretenca que s'havia fet anys enrere. Teníem moltes ganes que això tornés, perquè ha sigut una manera que fins i tot el jovent no havia anat fora de Lloret. I ha sigut la manera que vegin que és una regata i que estiguin animats a continuar a voler remar fins no només aquest any per fer la següent regata, sinó per l'any que ve. I jo crec que serà el boca a boca, que ha de tornar a revifar això. Al llarg de la competició s'ha pogut viure un ambient festiu i competitiu alhora, amb victòries molt repartides entre els diferents clubs participants que han deixat molt bones sensacions. Bé, la veritat és que des del club estem molt contents, perquè l'any passat vam arrencar-ho tot i poder presentar aquí Lloret 4 categories, per nosaltres repte assolit. Només fa acabar de començar i esperem que l'any que ve doncs, poder ser molts més i que el club segueixi creixent, que és el nostre objectiu. Ja fa 15 dies que vam parar nosaltres, que ens va acabar la temporada i avui ens hem trobat amb ganes de participar i de revifar la lliga d'aquí Lloret. Ens hem pogut juntar els equips que hem pogut completar, no? I hem pogut completar només els equips d'infantil cadet i els juvenils. Tant de veterans com sèniors, hi ha gent que està fora de vacances i no hem pogut participar. Perquè Lloret és una tradició al rem, porta molt esperada, portem molts anys intentant arrencar i, bueno, i amb la gent jove que hem començat a pujar, pues, jo crec que avui ha sigut un dia especial, un dia amb molta gent, que no esperen tanta gent i positivament. I per la data de l'11 de setembre, que és la propera, pues, mirar els errors i seguir treballant per fer una lliga més competitiva. La nostra satisfacció és de veure tanta gent cada vegada més, d'haver-nos unit tots els clubs una altra vegada de Lloret i crear aquesta associació per donar un impuls al rem a Lloret. Per tant, el nostre objectiu va molt més enllà dels propis del club i s'extenen al rem en llagut en general a tota la població. A banda de recuperar la Lliga de Lloret, competicions d'aquest tipus també ajuden a fomentar i posar en valor una tradició tan lloretenca com és la pràctica del rem, especialment entre les noves generacions. El futur del rem a Lloret està assegurat. Estem molt contents perquè els resultats estan sent molt repartits entre els clubs en diferents categories, tant en masculí com femení, i bé, això vol dir doncs, que el futur està assegurat aquí a l'esport i amb el rem a Lloret. La segona i l'última regata de la Lliga de Lloret està prevista pel pròxim mes de setembre, en què s'entregaran els premis als guanyadors de cada categoria.